El Consell Ciutadà d'Infants de Figueres s'ha reunit al Saló de Plens de l'Ajuntament per a procedir a la renovació d'una part dels seus membres. Sota la presidència de l'alcaldessa Marta Felip, els consellers que deixen el càrrec s'han acomiadat dels seus companys i companyes valorant molt positivament l'experiència viscuda durant aquests 2 anys. I m'ho he passat molt bé i m'enduc molts amics i moltes bones experiències i espero que el pròxim conseller s'ho passi tan bé com jo. I avui em toca, com molt bé ha dit l'alcaldessa, em toca deixar el Consell. I sobretot vull agrair a la Melanie, a l'Anna, a l'Isaac i a l'altra Anna, que n'hi havien dos, per haver-nos ajudat tant i tant aquests 2 anys que jo he estat en aquest Consell. En aquesta sessió també tots els nous consellers i conselleres han pres la paraula per fer públic el seu compromís amb la ciutat. M'il·lusió per a millorar aquesta ciutat i m'he presentat perquè tinc molt bones idees. Per mi és tot un honor formar part d'aquest Consell, ja que és un molt bon mètode de que els infants de Figueres expressin la seva opinió i que els seus companys de classe la puguin fer veure a l'Ajuntament de Figueres. I ara, 2 anys més, sent de consellera i passant-m'ho pipa i fent nous amics. Ser conseller és un gran orgull, però també una gran responsabilitat. Per això treballaré intensament per no decebre ni els meus companys ni els membres del Consell. Moltes gràcies. L'alcaldessa Marta Felip ha destacat la bona feina del Consell Ciutadà d'Infants, una experiència que va començar ara fa 4 anys. I per tant, doncs, una gran experiència per la qual vàrem rebre un premi d'UNICEF i hem entrat a dins de la categoria, la consideració de les ciutats amigues de la infància. Per tant, una gran experiència que des de fa 4 anys, 4 cursos, doncs, afrontem en aquest plenari i en què ens és de molta i molta utilitat a la ciutat totes les aportacions que s'han fet per part de tots els consellers i conselleres. Amb la fotografia de grup de tots els consellers i conselleres amb l'alcaldessa a les escales de l'Ajuntament, s'ha tancat aquesta sessió.